Hostafrancs en 3 minuts. Infopodcast de ràdio Hostafrancs. Amb Sara Barrera. En els darrers dies us hem explicat que el districte de Sants Montjuïc disposa d'una reserva de 15 milions d'euros per actuacions incloses en el que el govern municipal anomena Pla de Rehabilitació Integral. Es tracta d'actuacions que l'Ajuntament preveu fer en aquest mandat a espais públics de diversos barris. El Pla de Rehabilitació Integral preveu abordar al mateix temps la millora de paviment, voreres, enllumenat, mobiliari urbà, arbrat o altres elements i serveis. Entre les actuacions previstes en aquest pla, segons ha anunciat el govern del districte, hi ha el carrer 26 de gener de 1641. El plenari del Consell de Sants Montjuïc del mes de juliol abordarà de forma detallada les actuacions previstes a tot el districte amb els 15 milions d'euros anunciats. Abans, però, aquest proper dijous 4 de juliol es farà una sessió informativa oberta al veïnat i a les entitats d'Hostafrancs per explicar les previsions municipals de cara a la remodelació del carrer 26 de gener de 1641. La sessió tindrà lloc a les 6 de la tarda a la sala Anselm Cartanyà de la seu del districte. També està notícia a Ràdio Hostafrancs que l'assignació d'un local per a l'Esbar Ciutat Comtal està encallada. La ubicació que fa alguns mesos s'havia apuntat a l'antiga Escola del Carme, a l'Avinguda de Madrid, s'ha frustrat perquè l'Ajuntament ha decidit finalment altres usos per a aquest espai. Segons ha explicat el coreògraf Lluís Calduc, membre de la Junta de l'entitat, el districte segueix compromès a buscar un espai perquè l'Esbar pugui emmagatzemar el seu vestuari, però de moment no els han concretat quin podria ser. I ens van dir que, bueno, que això no podia ser ara, però que seguíem treballant. Diuen que hi ha unes propostes i no poden dir, jo també ho entenc, no poden, millor no donar un caramel si després no te'l vols menjar. Hi ha una sèrie de problemes que jo entenc que no són fàcils ni ràpids, evidentment, i no som únics. Som una ciutat molt gran amb moltes entitats amb necessitats. Ho entenem perfectament perquè el nostre problema és compartit amb molta gent. Aquí estem en una casa que té aquesta necessitat, com moltes altres. Per trajectòria tothom es pensa que té els drets, però bueno, hem de buscar que tothom, amb la mesura possible, i sé que no és fàcil, Barcelona no és una ciutat que tingui molts locals, però bueno, se'n troben a vegades. Us hem explicat també que la taula de memòria del districte de Sants Montjuïc vehicularà una proposta escolar per recordar els bombardejos que va patir Hostafrancs durant la Guerra Civil Espanyola. Alumnes de l'Institut Escola Arts volen que es col·loquin plaques als edificis que van patir les bombes. I sabem exactament el dia que van caure les bombes i els llocs, que són Creu Coberta 33, que va ser el primer lloc bombardejat a Hostafrancs el 29 del 5 del 1937. També hi ha Príncep Jordi 12 i 14, que va ser afectat al mateix bombardeig que el de Creu Coberta. També hi ha Bordeta 53, que era una fàbrica de gasoses que es va bombardejar el 8 del 10 del 1938. El carrer Vilardell 23, un lloc d'Hostafrancs que va ser bombardejat la nit de Cap d'Any. I Creu Coberta 40, que també va ser bombardejada la nit de Cap d'Any. També hem informat que el Mercat d'Hostafrancs s'ha incorporat aquest estiu a la llista de refugis climàtics. Els altres espais del barri destinats a protegir-se dels cops de calor són el Casinet i la piscina del SEM de l'Espanya Industrial. Fins aquí Hostafrancs en 3 minuts, el resum ràpid de les notícies locals de Ràdio Hostafrancs.